Benvinguts una setmana més i la última d'aquesta temporada del Sense Pròrrogues. Tanquem el curs, tanquem la campanya. Avui posem punt final a aquesta 25-26 i ho fem havent d'explicar un ascens i un quasi ascens, una quasi remuntada èpica. I també donem premis avui. Sí. Per tant, hi ha cosetes en joc. Arrenquem. Sabadell és de segona divisió després de remuntar l'1-0 en contra davant el Zamora, un golaç a l'eix de López Pinto. Si comença el partit així, jo en aquell moment ja dic, aquí passaran coses i crec que acabaran amb ascens del Sabadell. No em vaig equivocar. No et vas equivocar, però van passar bastantes coses perquè el Zamora va tenir dues oportunitats claríssimes que es van estavellar les pilotes als pals i un possible penal d'Urri molt dubtós. Jo no sabré què dir-te, l'he vist des de diferents repeticions. Per mi és penal, però hem de dir que el Sabadell es va refer d'aquestes accions a favor del Zamora i quan tot semblava que s'anava a la pròrroga, al 89 apareix Eneco Aguilar, que ja avisàvem fa setmanes. Molt polivalent, pot jugar a tot arreu, doncs mira, et dona el gol de l'ascens. I amb arribada, ho vam dir, aquest tio té gol. I després ja a l'afegit es desformava la bogeria. Gol de Quadri, invasió de camp, s'atura el partit. Jo no jutjaré la gent per la invasió de camp. No, és un moment d'eufòria. Jo ho hagués fet també, el Zamora pràcticament estava eliminat després d'aquell gol. Potser hagués convingut més xiular al final i poca cosa més. De totes formes, Xavi Moreno, que al minut 99 va sentenciar el partit i va certificar l'ascens matemàtic del Sabadell. Per tant, des del Sense Pròrrogues, doncs, que us desitgem molt i molts ànims en aquest any vinent a segona divisió, que ha de ser molt i molt il·lusionant amb el projecte que té el club. I una categoria molt i molt dura. I parlem del Sabadell perquè la temporada que ha fet l'equip de Ferran Costa és brutal. O sigui, el lema de full gas, tota la plantilla ha anat amb ell. Literalment, Sí, o sigui, s'han buidat fins l'últim moment. Han hagut de remuntar 2 eliminatòries. La campanya en lliga regular és espectacular també, amb uns molt bons números en defensa. En defensa i sent sòlids en atacs, molts partits en porteria a 0, intractables a la nova Creu Alta. Recordem que el Sabadell va pujar l'any passat de segona federació, una temporada que també els hi va costar, van anar molt a remolc, fins i tot el Sant Andreu els va golejar, per tant, és molt de mèrit. El projecte que ha fet el Sabadell, un Ferran Costa que està intractable i que li espera un gran futur com a entrenador. Esperem que sigui al Vallès, però si no, no tardarem en veure'l en una de les grans banquetes del futbol espanyol. Repassat el Sabadell, baixem 2 categories, perquè la segona federació ja l'havíem tancada en anteriors episodis. El Badalona es va quedar a res de pujar a segona federació, ho va tenir a tocar. Hauria estat molt i molt èpic en una primera part. Bueno, una primera part no, el partit que va estar dominat de principi a fi pel Badalona. Recordem que el Compostela portava un avantatge de 3 gols. A la primera part, si hagués marcat un gol, jo crec que hagués canviat la pel·lícula per complet. Bermu va marcar de córner en una altra exhibició i marcava en pròpia el Compostela, però jo crec que faltaven només 6 minuts, feia molta calor i les cames no van poder donar per més i no es va culminar aquesta remuntada que hagués estat pràcticament èpica. Va anar de 5 minuts, Aleix, va anar de 5-10 minuts perquè el segon en pròpia arriba al 89, l'àrbitre afegeix 6 i ja després a la desesperada doncs és complicat, a més amb el Compostela que està ben tancat. Es queda a les portes un Badalona que ho tornarà a intentar l'any vinent. Donem també l'enhorabona al Compostela, un equip que... Van ser millors al partit d'anada i ja és suficient. I que no deixa de ser també un històric i va posar al municipal de Badalona la seva gent, els seus aficionats, així que honor per a ells, com sempre diem, als desplaçats i al Badalona, doncs això, molts ànims a tornar-ho a intentar que l'any que ve la tercera federació, entre Hospitalet, entre Cornellà, entre Badalona, el Vilanova, que està fent un molt bon equip. Ja ho veurem, perquè com es redistribueix el mètode d'ascens... Ja farem prediccions. Ja farem prediccions, no us amoïneu per això. Hem donat cada setmana els premis del Sense Pròrrogues, tant a l'MVP, com el gol de la jornada, com el millor desplaçament. És moment, Aleix, de fer l'11 del Sense Pròrrogues d'aquesta temporada. Amb qui comencem? Comencem amb la porteria, jo crec que és molt clar. Diego Fuoli del Sabadell, temporada per treure's el barret. Lateral esquerra. Lucas Viña, de la Unió Esportiva Sant Andreu, temporadón, 7 gols, 6 assistències, res més a dir. Primer central, també de la Unió Esportiva Sant Andreu, Carlos Blanco, mariscal defensiu, ha fet gols importants
que amb un defensa a costa, doncs, per tant, forma part de l'11 del sense pròrroga. L'altre central, Marco Martínez, que va començar sense jugar amb el Badalona i s'ha fet amb la posició, sent un pilar, el mariscal de Móstoles. Lateral dret, Jonathan Linares, recent fitxat de l'Hospitalet, però la temporada l'ha fet amb la muntanyesa, futbolista molt i molt físic, arriba a tot arreu, per tant, el lateral dret que va pel jugador de la munta. De pivot defensiu posem a un escàndol de jugador, Arlequinat, del Centre d'Esport Sabadell. Urri, brutal la progressió d'aquest tio. L'altre migcampista, Aleix Díaz, del Manresa, un munt de gols, la segona federació es sortirà, se li estava començant a quedar petita la tercera federació, aquest any a segona federació, que també ho farà molt i molt bé. I tanquem les posicions del mig del camp amb el sastre escapulat Gailán, que fa un salt de categoria i jugarà al Córdoba l'any vinent. La revelació de primera federació, Jordi Cano, que serà un dels extrems, jo crec que no fa falta dir res més, tothom ha vist la temporada que ha fet aquest bon home, esperem que continuï a l'Europa, però li espera un futur, sigui on sigui, meravellós. A l'altra banda, Ricardo Baz, extrem del Reus, temporada molt i molt bona, així que aquesta posició que va per ell. I tanquem la davantera amb Ignasi Quer, futbolista que ha jugat mitja temporada al Vic, mitja a l'Hospitalet, a tots dos equips que ha fet un fotimer de gols i també li espera un gran futur. I anem ara, que hem repassat, hem explicat l'11 de la temporada sense pròrrogues, anem ara, Aleix, amb el top 5 entrenadors d'aquesta temporada pel sense pròrrogues. Posició número 5, Marc Carrasco, del Reus Futbol Club Redis, ha portat de l'equip de categories regionals fins a segona federació a les portes d'un ascens de primera, per tant, ha de ser per ell i també li espera un gran futur que se'n va al Madrid. A la posició número 4, Adai Benítez, amb una de les plantilles amb menys pressupost, doncs ha fet virgueries, play-off i veurem què li depara el futur. L'ascens del Manresa a tercera federació, que també té premi pel sense pròrrogues, Sergi Trullàs, l'arquitecte del projecte del Bages, tercer millor entrenador de la temporada. En segona posició de la Unió Esportiva Sant Andreu, Nacho González, poc a dir, una llegenda de les banquetes. I acabem amb l'entrenador que ha portat el Sabadell a segona divisió, Ferran Full Gas Costa, tanca aquest rànquing i és nomenat com a millor entrenador de la temporada 25-26. I avui, Aleix, és l'últim episodi d'aquesta 25-26 del Sense Pròrrogues. Moltes gràcies a tota aquella gent que ens ha seguit. La veritat que heu superat les nostres expectatives. Sí, agrair sobretot a tots els clubs que ens heu ajudat a donar corda, a fer gran aquest projecte. Ja ho ha dit el Rubén, ha superat les nostres expectatives. Nosaltres al final som dos xavals de Lleida enamorats del futbol català i creiem que feia falta contingut explicant-lo. També hi ha altres creadors que ho fan, però hem volgut fer-ho a la nostra manera i simplement volem agrair-vos a tots. Evidentment, ens esperem la temporada vinent amb prediccions, intentarem millorar moltes coses sí. I ens trobem, sobretot pels camps de futbol. Això és. Doncs res més. Tanquem aquesta temporada apassionant, il·lusionant i ens espera la vinent. 26-27, allà anem. Tic-tac! Sí, I el triple